Crec que hem arribat ara a la darrera part del procés, no? Sí, estem aquí a una cava de maduració, i aquí ens dedicam a untar amb oli d'oliva i pimentó els formatges. En tenim, supos que formatges ara en diferents graus de maduració. Exacte. Tenim aquest formatge, és un semicurat, de 2 mesos de curació, i el que fem és untar-lo una vegada a la setmana durant un mes. Molt bé. Aquest veig que du la marca, m'estava fixant, com havies explicat abans, 31, que és Subaida, 45, que seria la setmana, 7 setmanes abans de les 52 que té l'any, mitjan novembre, no? Més o menys? Molt bé. Molt bé. Doncs el que fem aquí, agafem una esponja i tu mateix, si vols, la moam dins l'oli d'oliva i li donem per acabar. Això dius que ho feis una vegada per setmana? Amb el semi, una vegada a la setmana durant un mes. Molt bé. Això supos que li va donant també cert, bueno, el toc característic del formatge de Menorca, i no sé si també influeix un poc amb el gust o no. Bueno, li dona matisos. Molt bé. Molt bé. I si agafam el formatge amb el nombre per amunt, el deixam per avall perquè tingui la mateixa curació per totes les bandes. Ara tenim aquí un curat de la setmana 27 i fem exactament el mateix durant 6 mesos, aquest formatge té 6 mesos, i l'untam una vegada en el mes. Va traguem floridura i s'unta damunt la floridura. I també el mateix procediment, l'untam. Aquest és el més curat que teniu? No, encara n'hi ha una altra maduració que seria s'anyejo, el mateix, i aquest formatge és s'anyejo. Té quasi un any de curació i fem exactament el mateix, el que l'untam una vegada cada 2 mesos, més o menys. Va traguem floridura i s'unta damunt. O sigui, des del principi, no? Des que es decideix que serà anyejo ja... No. El que fem és, el formatge passa primer per semi, una vegada han passat els 2 mesos i un parell de setmanes, tot el que ens sobra ho passam al curat. Val. Una vegada té 6 mesos, el venem com a curat. Es comercialitza, però si en queda es passa... Si en sobra, el passam cap a anyejo, i per això sempre tenim més poc anyejo que de resto. Que és el que es veu vendre més, també. Sí, es veu bastant bé. Clar, tot i que a la gent que li agrada el formatge li agrada probablement tot el formatge, està clar que és més bo de consumir un semi que aquest. Un anyejo. Perquè això és un formatge que quasi bé es trenca, no? Sí, o com? Sí. Molt bé. I has dit aquest cada 2 mesos ja? Sí, i se fa exactament el mateix. Untam. També, com deies, això és important recordar si l'has agafat amb el nombre per amunt amb el nombre per avall, no? Sí. I el deixam aquí en el canyís i l'untarem quan en el semi d'aquí unes setmanes, curat d'aquí un mes i s'anyejo d'aquí 2 mesos. Molt bé, ha estat un plaer poder veure tot aquest procés d'elaboració, però clar, bé, jo dic que venia a fer formatge, però en realitat venia a menjar formatge. A provar-lo. Tot això era una excusa, en realitat. Així que anem a tastar-los? I tant. Vinga, idò, anem. Vinga, anem. Molt bé, hem arribat en el darrer pas d'aquest viatge que hem vingut a fer avui aquí a Subaida, que és aquest tast que, com veig, m'has preparat 3 tipus de formatges, no? Són els 3 formatges que hem madurat, començant per el semicurat, és un formatge que té 2 mesos de curació i seria el més suau. Molt bon, molt cremós, no? Un formatge que té molta cremositat. Sí. Després seguim amb el curat, que té 6 mesos de curació i ja té un puntet, ja es nota el gust, més intens. Aquests són els que hem estat madurant aquí dins, no? Exacte. I seguim amb s'anyejo, que és un formatge d'un any de curació, aquest més potent, és que s'arromp quan toca. Aquests són els formatges d'esdevé, aquests, sí. Que és més mal d'haver menjat-lo, perquè a vegades no... Aquest potser pots posar dins un pa, no? Però aquell és més complicat. Aquest en rem, amb un vinet... Això, per això aquest és ideal. A part, veig que acompanyeu aquest tast amb uns altres productes també que són vostres, no? Sí, també tenim sobrassada i carnitxua, que fem aquí. Molt bé. Bé, jo he tastat els 3 formatges. Moltes gràcies per la visita, ha estat A tu per venir. Ha estat un plaer. Res, ara no deixem que faci malbé, no? No. Vinga. Moltes gràcies. Merci, salut.